Treballo en PANS des de fa més de 15 anys. Vaig començar de voluntària a l'Esplai, després vaig passar per les llars i ara fa 12 anys que soc mestra de l'escola del Jeroni de Moragues. Jo treballo bàsicament a secundària, a l'ESO adaptada, i tinc alumnes de primer fins a quart i els perfils són diversos com a la resta de l'escola. Tenim nanos amb trastorns de la conducta, nanos amb TEA i amb retard mental. Es treballa sempre de manera transversal i en tots els àmbits de l'escola. Després treballem també en coordinació amb les famílies i amb altres serveis externs a l'escola i sempre posant al centre a la persona, sempre posant al centre l'alumne i sempre vetllant pel benestar dels alumnes i paral·lelament al benestar de les seves famílies. Què és el que s'intenta? El que s'intenta és que hi hagi una millora dels trastorns de la conducta perquè l'alumne sigui el màxim autònom possible i que aquesta conducta alterada no sigui el que limiti a les persones a poder fer una vida normalitzada i una vida feliç i plena. Quan entra un nano sempre el que es fa és una valoració més de diversos àmbits, però també en concret en conducta i llavors en funció de les expectatives que nosaltres posem sobre aquests alumnes i de les necessitats que ells tenen i les necessitats que tenen les famílies, en funció de lo complicat o no complicat que sigui aquest trastorn de la conducta, es fan unes intervencions més globals o més específiques. Què vol dir això? Doncs que nosaltres com a centre ja tenim una manera de fer i una manera d'entendre l'alumnat amb què tots els llocs del centre i totes les persones del centre ja treballen sempre en pro a la conducta. I després específicament sí que tenim alumnes que necessiten potser uns suports més específics que ja van en funció sempre de la persona i de les necessitats de la persona. Des de plafons, des d'horaris amb rutines, check-in, check-out, fem servir moltes eines pròpies del superconductual positiu. Doncs hem intentat replicar una mica el que sempre es fa a l'escola, però a la distància. No ha estat fàcil, ha estat un repte, però hem arribat on hem pogut. Clar, la situació del confinament ha estat una situació molt complicada per tothom i en especial per als nostres alumnes i per les seves famílies, sobretot per aquells que presenten trastorns de la conducta. Llavors, a nivell de centre, el que es va fer d'entrada va ser contactar amb totes les famílies per saber com estaven i per identificar les necessitats de cada família. Això ho van fer els seus tutors i llavors, en funció d'això, ja vam començar a organitzar-nos en quines serien les tasques que enviaríem als alumnes i de quina manera ens comunicaríem amb les famílies i amb els alumnes per garantir, a la mesura del possible, aquest benestar. Seguint les instruccions del departament, aquest any el curs ha d'acabar online i, per tant, nosaltres continuem treballant online, igual que hem estat fent durant tot el confinament. Sí que ara hem pogut obrir l'escola, però no han pogut venir tots els alumnes que ens ho havien demanat perquè hem hagut de seguir les directrius del departament i no ha pogut venir tothom que ho necessitava. Això ens ha sapigut molt greu, però no era decisió de l'escola, sinó que venia de dalt. Llavors, a l'escola han pogut venir els alumnes de les famílies que els pares treballaven, no podien treballar telemàticament i havien de treballar presencialment. Quins són els reptes per l'any vinent? De moment, paciència i no fer-nos gaires expectatives perquè estem esperant a veure què és el que comunica el Departament d'Educació, però sí que tenim al cap ja alguns recursos, com per exemple una plataforma formativa d'aquí del centre en la que podríem treballar de manera online amb alguns perfils d'alumnes, però també és cert que sí que aquesta plataforma serviria per uns perfils de nanos més grans, nanos que també presenten trastorns de la conducta, però que sí que hi ha més coneixement de les noves tecnologies i ja són nanos digitals, però després tenim un altre perfil d'alumnes que realment se'ns complica molt el poder continuar fent les classes online.